Molt bona tarda a tothom, una vegada més des del canal de YouTube del Futsal Mataró. Avui el Futsal Cartonaje Spans que rep a Xantrea, l'equip navarrès de Navarra, que ens visita avui el Teresa Maria Roca i Vall Major. Jornada 3 de la segona divisió nacional. I la veritat que hem començat molt bé, dos partits, dos victòries. Aquí l'estrena a casa contra Entre Ríos, amb victòria. El retorn a plata va ser així, un xut de Sorri! Gol de Sorri! Ja t'ho deia jo, Serra, ja t'ho deia jo, que el primer serveix per desatascar aquest partit que, bueno, els dos equips... Canyo, cuidado, deixa seguir l'àrbit, la posa al segon pal, arribarà molt forçada, gol. Gol de Xantrea. Semblava que arribava molt contra el 2 contra 1, arriba a tapar, arribarà Aida, que ve la transició defensiva, cuidado una altra vegada, fora. Cuidado, Xantrea, és bona, bé Leire, l'acció defensiva, Maria Domènech que toca per Leire, Leire, molt apretada, cuidado la pèrdua, gol. Marca Xantrea. Cuidado, supera molt bé en l'1 contra 1, la pilota dins, Ari que bloca. Tapa Espi a la tornada i cuidado la contra Xantrea, cuidado contra Xantrea. Quina pilota, Ari! Quina aturada, Ari! Quina parada. No. Que toca per Leire, Leire que vol encarar, clarat per Leire. Quina bona connexió amb Gerald, Gerald que la trepitjada és boníssima en l'entrada, Leire! Tapa la... Un guant al peu, es diria aquí. Santes, cuidado, l'esquena que hem fet en defensa. De frescura. Sí, ha entrat Suso ara, Leire en el 2-2, a veure Leire, ara supera el xut de Leire! No pitarà córner. Ara, cuidado ara, pilota per Ainhoa, Ainhoa se'n va entrar dos, cuidado Ainhoa, la passada que és bona, cuidado! El pal! Es salva el futsal! Cuidado, ara Xantrea vol tornar a córrer, cuidado Andrea, la pot posar, la pilota és molt bona! Fora! Serra... De pista, veurem ara... Ui, que bé Sorri! Ui! El xut, Quira! Gol de Quira! Gol de Quira! Empat al futsal, empat de Quira! Una altra jugada soberbia de Sorri. Maria, un altre cop per Suso. Suso! Quina bona bola, cayó el refús! El xut tapa, va Xantrea! Ara sí, Serra! Cuidado ara l'entrada, Ari que tapa! Quina mà d'Ari! Torna, supera bé en l'1 contra 1, es frena, vol tirar, acaba superant, cuidado la pilota! Ari al pal, el refús, Gerald! La pilota que queda morta, la baixa bé, el xut, Ari que... Suso, que encara s'envolen a Suso, que ve Suso, pot finalitzar Suso, arriba la pilota a Cris per Sorri! Tapa la portera, un altre de Sorri! Gol d'import del futsal. Cuidado la pilota dins! Open! Cuidado que ve la jugada, Monesi que arribarà, la pilota Son Gerald! Gerald! Marca Gerald, quin golaç! A 2.7 pel final!